Llicència A, Rodalies de Catalunya, línies R12, R13 i R14 i AVE llarga distància. Aquest tren finalitza el seu recorregut en aquesta estació. Pròxima estació, Alcoletge. Per demanar parada facultativa, pitgeu el botó de la porta amb antelació. Sol·liciteu parada. Pròxima estació, Vilanova de la Barca. Pròxima estació, Elmes. Pròxima estació, Vallfogona de Balaguer. Per demanar parada facultativa, pitgeu el botó de la porta amb antelació. Sol·liciteu parada. Pròxima estació, Balaguer. Pròxima estació, G. Per demanar parada facultativa, pitgeu el botó de la porta amb antelació. Sol·liciteu parada. Pròxima estació, Sant Llorenç de Montgai. Per demanar parada facultativa, pitgeu el botó de la porta amb antelació. Sol·liciteu parada. Pròxima estació, Vilanova de la Sal. Per demanar parada facultativa, pitgeu el botó de la porta amb antelació. Sol·liciteu parada. Pròxima estació, Santa Linya. Per demanar parada facultativa, pitgeu el botó de la porta amb antelació. Sol·liciteu parada. Pròxima estació, Àger. Per demanar parada facultativa, pitgeu el botó de la porta amb antelació. Sol·liciteu parada. Pròxima estació, Cellers, Llimiana. Per demanar parada facultativa, pitgeu el botó de la porta amb antelació. Sol·liciteu parada. Pròxima estació, Guàrdia de Tren. Per demanar parada facultativa, pitgeu el botó de la porta amb antelació. Sol·liciteu parada. Pròxima estació, Palau de Noguera. Per demanar parada facultativa, pitgeu el botó de la porta amb antelació. Sol·liciteu parada. Pròxima estació, Tremp. Pròxima estació, Salàs de Pallars. Per demanar parada facultativa, pitgeu el botó de la porta amb antelació. Sol·liciteu parada. Pròxima estació, La Pobla de Segur. Aquest tren finalitza el seu recorregut en aquesta estació.